Hola, amics i amigues, em dic Denis, tinc 11 anys, fa 6 vaig a l'escola Beethoven. Us vaig a explicar un llibre que m'agrada molt. El llibre es diu Jocs i gelats. La escriu Ramon Bassa i l'ha il·lustrat Sandra Aguilar. El llibre tracta sobre 3 nens, el Pere i la Maria. Ells es renten la cara i les mans i jugant a l'aigua. En Pere no saben molts jocs. Després arriba el seu amic Jordi, que saben molts jocs. Els 3 nens amics juguen a un joc i fan moltes coses. Si voleu el final, llegiu el llibre. El llibre m'ha agradat perquè és curt i perquè els protagonistes fan moltes coses i fan molts jocs. Adeu, amics i amigues, fins la propera!